tranquil·lament. Ha sonat l'hora de la il·lusió. Avui és el dia de l'art. És el Dia Internacional de l'Enfermetat de Pompe. Avui és el dia del nen. A veure. Avui és el dia de l'art, és el dia de l'enfermetat de Pompe i a més és el dia del nen? Però què és aquesta barreja? No sé dir-te, Xavier, és el que diu. No, ja sé que tu ets un ordinador i no tens cap culpa, però és una barreja pròpia de la radiofórmula dels anys 80 on ho barrejaven tot. El Manolo Escobar amb els Scorpions. I apa, anem-hi. Bon dia sol, bon dia sol, bon dia sol. Avui, 15 d'abril del 2021, iniciem el programa número 158 de la col·lecció del Sol. I us hem de dir que el Sol aquest matí ha sortit a les 7 del matí i 8 minutets i es pondrà a les 20 del vespre i 27 minutets, és a dir, a les 8 de la tarda vespre i 27 minutets. Us direm també que va ser un dia com el d'avui, del 1896, que a Atenes finalitzaven els primers Jocs Olímpics del que es coneix l'era moderna. Aquests Jocs Olímpics van començar el 6 d'abril del 1896. També va ser un dia com el d'avui, del 1912, un 15 d'abril, que s'anunciava la mort confirmada de 1.517 vides la nit anterior després de l'enfonsament del Titanic. I també era un dia com el d'avui. En aquest cas, del 1980, curiosa efemèride, Pilar Miró, reconeguda cineasta de l'estat espanyol, va ser jutjada pel Consell Militar a l'hora de reconèixer que ella era l'autora de la pel·lícula El crim de Cuenca. Curiosa, no?, aquesta efemèride? Doncs 1980. Ja teníem democràcia, no? O no? Puedo prometer y prometo que nuestros actos de gobierno constituirán un conjunto escalonado de medidas racionales y objetivas para la progresiva solución de nuestros problemas. Puedo prometer y prometo elaborar una constitución en colaboración con todos los grupos representados en las Cortes, cualquiera que sea su número de escaños. Señoras, señores. Hello? Surt el sol. Anem a posar-nos al dia en 5 minuts. Titulars per despertar-nos a aquesta hora amb el Josep Almirall i el Robert Prat. La Unió Europea fa un gest de confiança amb la vacuna de Pfizer i la situa com la preferida per al futur davant dels dubtes que generen les de Janssen i AstraZeneca. I han comprat 50 milions de dosis més abans de l'estiu i elogien també els resultats sanitaris i comercials. Ha provat ser un soci fiable i ha complert amb els seus compromisos i és receptiu a les nostres necessitats. I això és pel benefici immediat als ciutadans i la població europea.
Els efectes de les relacions socials de Setmana Santa no estan sent tan negatius com vaticinaven al principi per la Covid. L'augment de malalts de coronavirus als hospitals i a les UCIs s'ha frenat i alguns especialistes demanen prudència, però dubten que hi hagi una quarta onada. Estic segur que seguirem creixent de moment, però no de forma important. Per tant, un canvi brusc no el veurem. Hem de ser optimistes, perquè a més tenim la vacuna al davant, però d'altra banda hem de ser conscients que la incidència que tenim és molt elevada. El Procicat es planteja la possibilitat d'eixamplar el confinament comarcal en alguns territoris perquè passi a ser per vegueries o àrees sanitàries. Just abans de revisar les normes actuals, també contemplen restriccions diferents per territoris. L'OCDE aconsella al govern espanyol que no apugi els impostos fins que la recuperació postpandèmica sigui sòlida. L'organisme demana aprofundir en reformes que afavoreixen les polítiques digitals i un canvi en el sistema educatiu. Avui al Congrés s'aprovarà la llei que regula el nou tractament dels casos d'abusos sexuals a menors gràcies a un acord d'última hora. La llei de la infància establirà que els abusos a menors no prescriguin fins que la víctima tingui 35 anys. Detingut el presumpte autor de la mort de la seva exparella a Manresa, l'home s'hauria intentat suïcidar. Es tracta de la primera víctima mortal de l'any a Catalunya per violència masclista. I en clau política, Pere Aragonès revela al Matí de Catalunya Ràdio que a finals de març va parlar amb Carles Puigdemont per intentar desbloquejar les negociacions per la investidura. Confia en un pacte en 2 setmanes. El Madrid i el Manchester City es classifiquen per les semifinals de la Champions. El Madrid empata 0 al camp del Liverpool i el City de Guardiola guanya 1-2 al camp del Borussia de Dortmund. Les semifinals de la Champions, Madrid-Chelsea i Manchester City-Paris Saint-Germain. Connectem amb la Gemma Puig. Gemma, molt bon dia. Bon dia. Demà canvi total de temps? Demà canvi de temps. Sí, Sí, demà el que tindrem és aquesta entrada d'aire més fred i això farà d'una banda doncs, que baixin les temperatures i que es noti força i també baixarà la cota de neu i per tant haurem d'anar seguint aquesta inestabilitat que es va desdibuixant una mica pel que fa a la intensitat i a l'extensió. Però això sí, com que tindrem tot aquest aire fred, el que passarà és que la cota de neu tirarà cap avall, per sota fins i tot d'aquests 1.000 metres o una miqueta més a baix, en forma de calabruix, de neu rodona, amb alguns ruixats Pirineu, Prepirineu, comarques interiors. Per tant, una situació que demà haurem d'anar seguint on acaben aquestes precipitacions. De moment, avui no. Avui tornarem a tenir un dia que comença ara mateix amb força núvols, un cel mig ennuvolat o fins i tot més tapat cap a ponent i cap al sud. Es mantindran aquests núvols en el pas de les hores i aquesta nuvolositat el que també ha fet és que la temperatura doncs, no baixés gaire durant la nit i matinada i per tant els valors ara mateix són fa no fa com els d'ahir. A la tarda tornarem a tenir altre cop alguns ruixats, una mica com va passar ahir, Pirineu i Prepirineu, comarques al nord de Barcelona, interior de Girona. La cota neu avui ja començarà a tirar cap avall i de cara a darrera hora se situarà cap a aquests 1.200 metres i les temperatures avui no variaran gaire. Per tant, repetirem aquests valors més suaus on es mantingui aquest cel enterbolit o fins i tot amb alguna estona amb més clarianes i en canvi on es mantingui el cel més tapat la temperatura com va passar ahir quedarà més frenada. Ara mateix a Barcelona 12 graus, a Girona 10, a Lleida 11, a Tarragona també 11, 11 graus a Mollerussa i 6 a la Seu d'Urgell. Sol. Gràcies per voler sortir avui. Bon dia, sol. Gràcies per voler sortir avui. M'agrada sentir la teva escalfor. M'agrada veure la llum, la claror. Bon dia, sol. Doncs és el moment d'anar a fer un repàs, com sempre fem, a través del nostre ordinador, especialitzat en temes de llegir per internet doncs els titulars de les webs dels mitjans més propers, que com dic fem cada matí. Comencem com cada dia pel Diari de Girona.
El Trueta alerta d'un increment de pacients més joves i greus. Ingressen 8 pacients per coronavirus en 24 hores a les comarques gironines. L'Alt Empordà registra una onada més de la Covid-19 que el conjunt de Catalunya. L'Alt Empordà una onada més que el reste de Catalunya? Sí, l'Alt Empordà. Això diu la notícia. Carai, segueix. Les fires de la Santa Creu se celebraran sense barraques però amb concerts. Els Mossos detenen un home en relació amb el crim de Roses. Ah, ja hi ha un detingut, perfecte, tu. Vols que llegeixi més informació del tema? No, que si no em passaré aquí tot el matí i tinc moltes coses a fer jo. Els nostres oients i els nostres amics ja saben que a través de Google, buscant la pàgina que nosaltres esmentem cada matí, doncs tenen la informació molt més ampliada. Aquí només els hi donem la referència del que hi ha al dia. Seguim, que anem tard ja. Anem al punt, per cert. La incidència de Covid a l'Estat supera els 200 casos. Sánchez prorrogarà 3 mesos les mesures sobre desnonaments i lloguer. Els preus a Catalunya es disparen durant el mes de març i l'IPC se situa en l'1,3%. Mor un home atropellat a la Nacional 2 a Figueres. Passem a l'Empordà Info, sisplau. Figueres celebrarà la Santa Creu del 29 d'abril al 3 de maig. Madrid encapçala el nombre de diagnosticats de Covid en una setmana amb 12.892. L'avís dels veïns permet detenir 2 joves, que havien assaltat una casa de Figueres. Vilajuïga inverteix en millorar espais urbans que estaven malmesos. Anem ara a l'hora nova, sisplau, que anem tard. Un cartell penjat amb el logotip M'encanta Figueres s'escampa per la ciutat. La Cata pregonera de la Santa Creu. Vols més? No, crec que per avui ja n'hi ha prou, gràcies. L'entrevista. L'11 de març de 2020, l'Organització Mundial de la Salut va declarar que la situació d'emergència ocasionada pel brot epidèmic de Covid-19 constituïa una pandèmia. A partir d'aquell moment van ser infinitat els interrogants de tota mena que ens van començar a plantejar. Alguns d'ells relacionats amb la nostra nutrició, amb com havíem d'alimentar-nos per intentar prevenir o evitar el virus, que encara planen en molts àmbits. Existeix una dieta anti-Covid, una mena d'afirmació a la nutricional per combatre el virus? Tenim aliments concrets que ens puguin ajudar a no emmalaltir o a millorar més ràpid si estem confinats? Aquestes són les preguntes que la doctora Magda Carles ens ajudarà a respondre en aquest capítol. Magda Carles, com estàs? Molt bé, i tu, Itziar? Bé, també. Amb aquesta pregunta sobre la taula, hi ha una dieta especial per immunitzar-nos? Ja m'agradaria. Ja ens agradaria a tots, que sí? Però, malauradament, no podem dir que hi hagi una dieta especial. Si som sincers i som curosos i som científics, no hi ha una dieta especial pel virus, ni pel Covid, ni per cap. Però cal menjar molt bé, que és diferent. És a dir, quan hi ha una pandèmia tenim que menjar més bé que mai. Tot i no existir aquesta dieta protectora màgica, aquesta alimentació concreta per evitar contagiar-nos de coronavirus, sí que és cert que els metges, els nutricionistes, insistiu per activa, per passiva, que sempre és important, però en pandèmia encara més, que el nostre sistema immunitari funcioni bé. Què aconseguirem, Magda, tenint aquest sistema immunitari fort? Home, doncs que no només contra el Covid, sinó contra d'altres bacteris i virus, doncs hi hagi una resposta més adient i, per tant, ens infectem menys. El sistema immunitari forma part de la nostra fisiologia habitual i, evidentment, la nostra fisiologia funcionarà si la nostra dieta és correcta. Això és així. Evidentment, no només el nostre sistema immunitari, el nostre sistema cardíac, cardiovascular, osteomuscular, el nostre cos depèn de la nostra nutrició.
en gran part. És allò que som, el que mengem. I, per tant, la nostra immunitat està també influenciada pel que mengem. Això és així, Per tenir més immunitat, per exemple, necessitem més aport d'energia o no? Mira, per tenir una immunitat correcta, cal que tinguem una dieta equilibrada. Això vol dir que tots els nutrients que són essencials tenen que venir per la nostra dieta. És a dir, si normalment ja és important, en una situació com aquesta encara ho és més. Això què vol dir? Doncs mira, vol dir, per exemple, parlant ara ja de l'energia, concretant amb el tema energia, perquè amb les calories, perquè tots ens entenguem, els estudis ens demostren que va bé que no n'hi hagi ni masses ni massa poques. Què vol dir? Que aquell que tingui la tentació de dir ai, ara com que estic confinat però que l'estiu està lluny però ja vindrà, faré una dieta molt restrictiva, malament. Amb una dieta restrictiva el nostre sistema immunitari funcionarà pitjor. Però és que amb una dieta excessiva també. És més, s'ha vist que l'obesitat i el sobrepès doncs són persones que tenen més tendència a infectar-se i un cop tenen la infecció responen més malament. Mira si és important. Per tant, una dieta amb menys calories de les que necessitem seria negatiu. Absolutament negatiu, absolutament negatiu. És a dir, en aquests moments tenim que prioritzar el sentit comú i les coses equilibrades i si volem perdre pes ho hem de fer, com per altra part sempre hem dit, s'ha de fer a poc i una dieta moderadament hipocalòrica, però mai molt restrictiva. I com deies, fer excessos també no seria convenient, vaja. Absolutament nefast. Mira, sabem, per exemple, ja ho diuen, o sigui que amb les UCIs, per exemple, les persones que han tingut una reacció nefasta en el virus i que s'han tingut que intubar, etc., han tingut molt pitjor pronòstic les persones que tenen un excés de greix, un excés marcat de greix com són les persones obeses, que les persones que tenen un pes normal. També els diabètics, que per cert el 60% de diabètics també són obesos o tenen sobrepès. Vull dir que, saps, ja això només parlant de l'energia de la dieta. Per tant, sí que és important com mengem, Per tant, el que comentaves, no? Persones amb sobrepès, amb obesitat, això s'ha demostrat que són persones més propenses a infeccions en general, però també a la de Covid en particular. No, i a més amb una evolució més dolenta si s'infecten. O sigui que és important... Bueno, això és obvi, És a dir, que el nostre cos tingui molt més greix del que és desitjable, que és el sobrepès de l'obesitat, no només per aquest tema, per molts altres és nefast. És per això que és bo tenir un pes sa, que no vol dir estar molt prim, tenir un pes sa. Ara mateix al món sabem que hi ha 1.900 milions d'adults i 41 de nens i nenes que tenen aquest sobrepès, aquesta obesitat. I hem llegit també recentment que la progressió de la malaltia del coronavirus es complica 7 cops més. Això està demostrat científicament? Hi ha estudis que ho demostren, sí. Pensa que fa un any d'aquesta pandèmia, encara que sembli que se'ns està fent molt, molt llarg, llarguíssim, és poc per tenir estudis concloents i per tenir, diguéssim, una sèrie d'estudis de molt temps. Per tant, els indicis ens diuen això, que les persones amb un excés marcat de greix tenen una pitjor evolució. Per tant, una dieta baixa en greixos afavoreix la salut del sistema immunitari, però és imprescindible que aquests greixos essencials siguin de qualitat. Això ho hem de tenir gravat. Clar, a veure, és veritat que una dieta baixa en greixos va bé pel sistema immunitari, però no massa baixa en greixos, perquè els greixos són necessaris. Al principi dèiem que és important que la dieta sigui equilibrada. Una dieta sense greixos no seria equilibrada, És a dir, a vegades quan ens diuen, mira, tu, si vols aprimar, doncs treu tot el greix de la teva dieta, tot desnatat, res d'oli, malament, malament i també malament per la protecció vírica. O sigui que hi ha uns greixos que són essencials. El que sí que és bo és no posar més greixos del compte i anar en compte sobretot amb el que és els greixos trans i greixos saturats, saps? Però greix n'hi ha d'haver-hi, una dieta. Un terme mig. Ha d'haver-hi el terme adient de la dieta, però vull dir, l'excés seria el dolent. I on trobem concretament els aliments, aquests greixos de qualitat, Magda? Mira, doncs per exemple, un greix de qualitat seria el que hi ha a l'oli d'oliva. Un greix de qualitat seria el que hi ha als fruits secs, òbviament. Un greix de qualitat seria el que hi ha en alvocat, no? Per dir coses. Un greix de qualitat seria el que hi ha a les llavors, a les pipes, etc. Vull dir, en trobem molts de greixos de qualitat. Vol dir que no podem menjar 0 grams de greix saturat? No. Tenim que prendre una quantitat. El nostre defecte habitual amb la nostra dieta occidental és que en prenem més del compte. Però no vol dir que el greix saturat tingui que ser igual a 0, Perquè a vegades som tan dràstics que ens en anem de l'excés al 0. I no és 0, No és 0. Jo insisteixo, una dieta sense greix, vol dir 0 greix, no seria bo per res, I el saturat? El saturat on el tenim localitzat? Mira, el tenim aquestes coses tan bones com són els formatges, els embotits, les carns, el greix de la carn, els pastissos, les galetes, en fi, la mantega, els ous, en fi, tot i que els ous hi ha molts tipus de greix, però també n'hi ha de saturat. Bé, que repeteixo, amb una certa dosi és necessari. És l'excés que ens dona problemes. Per tant, ens ho gravem això, oli d'oliva, fruits secs,
Peix blau també, no? Evidentment, aquí teníem també els greixos essencials omega-3, tan famosos que tots coneixem perquè se n'ha parlat tant, no? Tot això té que estar a la dieta. Aquests són bàsics i de tant en tant el greix saturat també entraria en aquesta dieta. I és que a més els aliments a vegades tenen diferents tipus de greix, vull dir que no és que el greix saturat estigui 100% amunt, saps? És a dir, la mantega sí que és veritat que tindria pràcticament quasi tot greix saturat, però els aliments, per exemple, un tros de carn, trobarem molts tipus de greix també allà dintre. Sense anar més lluny, et diré una cosa sorprenent, Esther. Quina? Un tros de porc, per exemple, de llom de porc, allò que fem els nens tan típic que fem rebossat, els que tenim nens, doncs allà trobarem greix saturat, però també trobem àcids greixosos monoinsaturats, com l'oli d'oliva. És a dir, també trobem àcid oleic. Per què? Perquè els aliments són una barreja de nutrients. No són monotemàtics, diguem-ho així, També ens interessen, Exacte. Es parla molt del paper imprescindible de la microbiota en situacions de pandèmia també, no? Per prevenir també malalties, no? Què és exactament la microbiota? Mira, la microbiota és el conjunt de microorganismes que hi ha en el nostre organisme. Però quan parlem de microbiota intestinal, doncs és la que hi ha en l'intestí, d'acord? Que dius, els microorganismes són tan importants? Sí que són molt importants. I cada vegada, és d'aquelles coses que cada vegada s'està veient que estan més relacionades amb més històries, amb malalties, amb la prevenció de malalties, també amb el sobrepès, inclús amb la depressió. Pensem una cosa, a l'intestí, si t'hi fixes bé, Esther, és una porta d'entrada a l'exterior. El nostre intestí té entrada i sortida. I passa pel nostre cos, és com una tuberia que tenim allà amb entrada i sortida. És lògic que allà hi hagi unes defenses, un sistema immunitari que ens protegeixi i que no deixi entrar en el nostre cos qualsevol cosa. En el fons és com si estiguéssim una mica buits per dintre, no? Hi ha com una tuberia, no?, que connecta amb l'exterior. Doncs al llarg d'aquesta tuberia hi ha uns microorganismes que tenen moltes funcions. Per exemple, una d'elles és que degraden la fibra. Saps allò que diem que la fibra és aquella part dels vegetals que no es degrada? Sí. Doncs mira, aquests microorganismes intervenen amb això. Però a part també modulen el sistema immunitari. L'intestí és molt complex, L'intestí no és només una tuberia que per anar amunt i avall, no ho és. L'intestí té moltes funcions. Doncs bé, dintre aquestes funcions és un gran modulador de la immunitat del cos. I per tant regularà l'entrada de microorganismes, de virus, de moltes coses, depenen de l'intestí. I és més, i és també, ho he dit alguna vegada, és una part del nostre cos molt innervada, molt connectada al nostre sistema nerviós central. I quina seria, Magda, la recomanació bàsica per tenir la microbiota en condicions? Doncs mira, importantíssima aquesta pregunta. És, primer, no prendre coses que la facin malbé, que això ja, com per exemple antibiòtics que no toquen. Ai, em prendré una amoxicil·lina. Apa, escolta'm, si no t'ho diuen, no te la prenguis. Automedicar-se. Alcohol amb excés, el tabac. Evidentment, quan tenim infeccions alimentàries, que hem tingut que tenim trastorns del rima intestinal, diarrees infeccioses, tot això, per la microbiota és fatal. Òbviament que és fatal, Quins són els aliments que van bé per la microbiota? Els que nodreixen aquests microorganismes. Els prebiòtics i els probiòtics. És a dir, els vegetals, sobretot, i els aliments que ja contenen microorganismes que, diguéssim, que formen part d'aquesta microbiota i que els afavoreixen. Com pot ser una llet fermentada, per exemple, el iogurt i el kèfir, que són llets fermentades. També un xucrut, que és una col fermentada. Els fermentats en general. Miri, et diré una cosa, si tenim una dieta equilibrada, que ja vol dir que té aquelles 5 famoses racions de fruita i verdura, exacte, la nostra microbiota està més que contenta. I si tenim bons hàbits i tenim una higiene més o menys acurada, doncs escolta'm, tampoc tenim que estar patint. Per això jo dic que els fermentats són interessants. Dubtes que circulen pel carrer, Magda. Ara ens ho comentaves tu. L'OMS recomana ingerir almenys 400 grams de fruita i de verdura al dia, o el que és el mateix, aquestes 5 peces de fruita, 2 o 3 racions de verdura, no? Però en el cas de la fruita, un suc pot comptabilitzar igual que si és una fruita menjada o no? A veure, comptabilitza, però mai és el mateix. Sí que comptabilitza, perquè no direm que un suc no existeix o que no ha passat. Sí que comptabilitza, però pensa que quan fem un suc hi ha una part de la fruita que no hi és. Hi ha una part de la pell, hi ha una part de la pell aquesta que està més enganxada, que evidentment hi ha una part de fibra, amb tots aquests efectes que abans hem dit que ja no hi és. Per tant, no és exactament el mateix. Això no vol dir que no es pugui prendre un suc, però vol dir que sempre és millor la fruita entera. D'acord. I si aquestes fruites, aquestes verdures no són fresques, tampoc són de temporada, què succeeix? L'aportació nutricional queda tocada? Perdrem aportació nutricional? Home, una mica sí. Mira, quan tu compres una taronja,
La taronja, a cap d'una setmana, ja no és la mateixa. O sigui, va perdent. I aquesta taronja doncs, ja no té la vitamina C i altres coses que no sabem que quan la vam comprar. Per això, tu no pots emmagatzemar fruita a casa com si fossis un arbre i anar tirant d'allà tot el mes. L'ideal és anar comprant progressivament. Clar, si és una fruita de fora, a part que no és el millor per la sostenibilitat del planeta, perquè és una fruita que va i ve i que viatja, doncs, home, sempre és més probable que sigui menys fresca que no si és de proximitat. Això és evident, quan més fresca i més de proximitat, en molt general, millor. després podríem fer matisos, sí. Més coses, verdures, hortalisses, que també ens interessen, no? Quines són les millors en aquest sentit? Aquestes verdures i hortalisses de les quals en podem treure més profit? Mira, hi ha una llista de nutrients, no?, que fan les organismes internacionals que diuen aquests estan molt relacionats amb la immunitat. Bueno, doncs entre ells hi ha la vitamina C, perquè està molt relacionada amb el sistema immunitari, amb la síntesi de col·làgen, és un antioxidant. On trobem vitamina C? Sobretot en els cítrics. Aquí tenim la sort que tenim cítrics a punta pala. Vull dir, aquí estem un país de cítrics, ja diria. Per tant, la taronja, la llimona, el kiwi, però també la papaya, el mango, si volem ser més sofisticats, els fruits vermells, molt els fruits vermells, molt interessants, els fruits vermells que en tenen molta. Però també un pebrot vermell, o un pebrot verd. També el julivert. També un tomàquet té vitamina C. Fins i tot la patata, Esther. Quan no la bullim, la vitamina C està més puestos del que ens imaginem. Sí. Ara que comentaves els pebrots, no? Hem llegit que tenen el doble de vitamina C que les taronges. Això és veritat? Això és absolutament veritat. Per això és tan bo un pebrot escalivat. Saps? Vull dir, clar, llàstima que no puguem fer suc de pebrot, però escolta, Esther, es pot fer salsa de pebrot, Salsa de pebrot escalivat, mini primer, una mica d'oli i queda un puré vermell meravellós. El que és important és que no estigui bullit, perquè llavors sí que aprofitem d'aquesta vitamina C. El pebrot escalivat, la gràcia que té és que les vitamines i els nutrients queden a dintre el pebrot, com totes les verdures que es fan al forn, evidentment. Interessant també perquè, clar, el nostre cos no produeix ni tampoc emmagatzema vitamina C, per tant, és interessant prendre-la cada dia i, a més, si ve de diferents fonts, encara millor. Pensa que la definició de vitamina, la definició de vitamina és amina essencial per la vida. Vol dir amina que el cos no sintetitza. El julivert, que també el citaves tu, que és una altra font de salut bastant gran. Què ens aporta exactament? Moltes coses, no t'ho pots imaginar. Aquesta branqueta tan inofensiva i tan barata que tenim a vegades en el cistell de la compra ens aporta provitamina A, que per cert es convertirà en vitamina A. Pensa que la vitamina A és la que cuida els nostres epitelis. Per on entren els bacteris i els virus? Què són els epitelis? Són aquestes, diguéssim, la pell de dintre els nostres orificis, per dir-ho d'una manera, no? Per exemple, el que hi ha dintre el nas, no? Hi ha un epiteli, o el que tenim a la parpella. Clar, si això està en bon estat, doncs la capacitat d'infecció o la possibilitat d'infecció és menor. Per això és tan important que hi hagi bones dosis de vitamina A o de provitamina A. Doncs el julivert ens porta provitamina A, ens porta vitamina C, ens porta fitonutrients, ens porta antioxidants. El julivert és la bomba, El que passa que, com que és una cosa que està allà i que no val gaire res, doncs no en fem cas. No la valorem. No massa, no. A vegades només valorem el que és car. Mira, quan vas a la peixateria te'l regalen el julivert, Exacte, és qüestió d'agafar-lo. Ai, mira, se'm farà malbé, ho posaré aquí, que és bonic, queda maco. Doncs no, a part de bonic, que ho és, doncs, a veure, és molt nutritiu, molt interessant. A partir d'avui, el julivert, que hi sigui a la nostra dieta també, no? I tant. Com, per exemple, un superaliment, que és el bròcoli, que també diuen que té moltes propietats. No sé si ens podria citar alguna d'elles. Mira, el bròcoli hi ha alguns, totes les crucíferes, que és la família del bròcoli, que són el col, coliflor, tot això. S'ha vist en alguns estudis que tenen inclús efectes anticancerígens. Però això sempre ho dic jo amb la veu petita perquè és molt fort dir això. Però és veritat, hi ha algun estudi que ho demostra. Per tant, són vegetals molt, molt interessants. Ara, què ens interessa del bròcoli també? No el fem puré de bròcoli. Pobre, triturat, matxacat, batut. Com l'hem de cuinar? Fem-lo al vapor, fem-lo al wok, sempre al dente, Esther. Les verdures com la pasta, al dente. El menys cuinat possible. Clar, perquè si no tot això ens fa malbé, tot això tan interessant. O fins i tot res, clar, si està... Saps la clàssica sopa de verdures que fem tots? Ai, que bé que m'alimento. La sopa de verdures és molt bona, però ens aporta ben poqueta cosa. És senzilla, però és efectiva. Mira, minerals i aigua. En canvi, si aquesta verdura tu la fas al vapor o la bulls amb poca aigua o la fas al forn, els nutrients en arriben molt més. Sopa de verdures és un comodí, però no és el més nutritiu del món, Va, seguim repassant aquesta farmaciola nutricional doncs per intentar estar el més immunitzats possible. Ja tenim la farmaciola, tenim el bròcoli, el julivert, se'ns està quedant molt verda, però també sí, veig que el color verd és el predominant. Però escolta'm, però també podria haver-hi una pastanaga per això de la provitamina A, podria haver-hi un pebrot d'aquests grocs per això de la provitamina A, podria haver-hi el tomàquet, podria haver-hi la taronja, que ja no està
bastant verda, podria haver la llimona, i escolta, també hi ha el seleni i el zinc, que també estan molt relacionats amb la immunitat, saps? I això, saps què ens iria bé, prendre per això? Doncs uns senzills musclos, unes gambetes, Esther. Aquesta farmaciola ja s'anima, eh? Sí, ja té una altra cara. Ja s'anima això, eh? I alls i cebes, també? Sí, mira, l'all i ceba, ja la farmaciola popular, la farmacologia popular, ja ancestral, ja ens deia que l'all tenia unes propietats antibacterianes i antivíriques, que tot i que no és tant com a vegades es diu amb alguns tractats de fitoteràpia, que sempre ho exageren una mica, és un aliment molt interessant. No només perquè és un antibacterià i antivíric, sinó també perquè és un vasodilatador. Vull dir que per la gent hipertensa va molt bé, saps? És un diurètic, és un antisèptic. A veure, l'all té molta gràcia, de veritat. Val la pena que el posem, eh? I les espècies, Magda, el comí, la canyella, la cúrcuma... Pensa que moltes d'aquestes espècies es posaven en menjars per netejar el menjar, perquè, clar, abans qui garantia la salubritat del menjar? És que per això les sopes eren tan famoses, estaven bullides, no? Doncs, però a part d'això, tenen principis molt interessants. El sèsam mateix és molt interessant, el gingebre és molt interessant. A veure, no ens pensem que això és una pòcima màgica que ens curarà tots els mals, però és interessant que sigui a la dieta. I a més, ens evita posar tanta sal al menjar, també, saps? Perquè ens dona gust. A vegades aquí estem massa habituats al gust salat. Hi ha molts altres sabors que poden ser en petites dosis, donen sabor i donen un toc diferent al menjar, però a més ens van bé per la salut. Això jo crec que és una cosa que tenim encara una assignatura pendent. Ens hem de mentalitzar, no?, d'alguna manera? Sí, no estem habituats. Com, el curri que bo, sí, bueno, però nosaltres això no ho faríem servir ni en broma, saps? I ho tenim a l'abast, les espècies, saps? Per què no? No tenim l'hàbit. No. I pel que fa als làctics, poden fer-nos de medicina, també? A veure, jo diria que tant com a medicina potser és una mica fort, però sí que és veritat que el iogurt té moltes propietats, s'ha de ser sincer. I a més també se sap de fa molt temps. El iogurt té moltes propietats sobre aquesta microbiota, sobre les infeccions... No, i inclús hi ha estudis demostrats de pobles que prenen molt iogurt que estan més sans, no m'ho estic inventant jo. Jo crec que si fiquem tot aquest material que ens has dit, tots aquests aliments a la farmaciola, algunes malalties segur que les podem evitar. Mira, et diré una cosa, Esther, mengem cada dia. Alguna influència té que tenir això sobre la nostra salut, eh? Doncs va, arriba el moment de sorprendre a la nostra audiència. Respostes que alimenten, amb la doctora Magda Carles i Esther Muñoz. Sí, perquè abans de marxar, avui jo crec que ja per posar el toc final estaria bé donar una recepta, no et sembla? Sí, i a més es sorprendrà molts oients perquè segur que la coneixen. Tu, Esther, et sona d'algú el tzatziki? De res. De restaurant grec, no? D'illa grega? Sí, ara que ho dius, sí. Aquells aperitius que tenen els Mercedes, que són allò... Bueno, doncs això és una barreja molt senzilla, que es pot fer amb un mini primer senzill, eh? Poses cogombre, ceba, all, poses oli d'oliva, poses iogurt, clar que si és grec ja és la bomba, eh? Poses oli d'oliva i poses suc de llimona i poses menta. D'aquesta meravella surt el tzatziki. I clar, si anem mirant aquests ingredients que hi ha, molts estaven a la nostra farmaciola antivirus. Sí, els hem citat. Per això, el tzatziki no només és una gran recomanació gastronòmica grega, sinó que és una meravella per aquest tema. I per la salut en general, eh? Per tant, tzatziki per tots. Ens l'anotem. Gràcies, Magda, per suggeriment. Que vagi molt bé. Bon profit. Adéu-siau. Les flors ja s'obren i es mouen fent una dansa. Quan surt la llum del sol, els ocells volen i refilen el seu cant de l'amor. Bon dia, sol. El poder és intocable. El poder és inamovible. El poder oculta. El poder silencia. Fins que els fets surten a la llum. Ràdio Vila-sacra des de 1993 donen llum a l'Empordà. Doncs sí, des de 1993 Ràdio Vila-sacra intenta, dins de les seves possibilitats, donar llum a l'Empordà. Avui, com començàvem el programa El Sol, hem sentit que el nostre ordinador d'inici ens anunciava que avui és el dia del nen.
avui, el dia del nen, doncs haurem de tenir en compte què pensen i què opinen els nens, per exemple, d'una cosa tan important com és l'amistat. Què us sembla la idea? Sí, no? Al llarg de la vida, trobem persones amb qui establim uns lligams molt forts. Els amics. Persones amb qui compartim els grans moments, les alegries i les tristeses, els somnis i les pors. Però a quina edat es fan els amics? Les amistats de la infància són importants? Poden durar? I què en pensen els nens d'aquesta relació? Avui, tots mirarem l'amistat amb ulls de nen. Què vol dir ser bon amic? Una bona amiga seria quan està a les bones i les males. Bueno, per exemple, estar amb tu en els moments que ho necessites. O ajudar-te. Sí. Compartir les coses amb ell, passar-t'ho bé. Moltes coses a tu, t'estima, et sap apreciar, et sap guardar un secret, sap estar... I t'accepta com ets. Ja. Ser amable i apoyar-lo amb tot el possible. I si no et sembla bé que està fent alguna cosa, dir-li, no amagar-li. I la gent pensa que un bon amic és qui et fa costat i en els moments que vas a fer una cosa malament també la fa. I això no és un bon amic, en realitat. Jo i la Raquel som amigues des que estàvem a la panxa de les mares. Perquè, les mares també eren amigues des de sempre i, nosaltres també som amigues. Diuen que som germanes. Sí, sempre fem aquesta mentirijilla, però no sé, sempre ens ho han dit quan anem pel carrer i diu, totes aquestes són teves? Per exemple, la Feli, la mare de la Cristina, diu, no, només aquests dos, les altres dos són d'una amiga meva. Diu, ai, pues semblen germanes, saps? Tu primero. No, tu primero. Jo salto. No, Cristina. Pues jo salto. Vale. La Raquel i la Cristina comparteixen escola i, si poden, la resta del seu temps lliure. Passen gairebé tot el dia juntes. Quan ella no hi és, doncs... i ara no sé pas amb qui anar, o no sé on anar a jugar. Dic, coi, deus tenir més amigues i més d'allò, no solament és la Raquel, pots trucar en aquesta, l'altra. Però mira, amb ella és la que més sempre hi ha tirat més. En eso a lo mejor son muy adultas, porque con las demás niñas pues tienen relación, las consideran amigas, pero la verdad es que Raquel y Cristina son eso, lo que es una amistad como la entendemos los mayores. Hola, soc el Martí i ara us presentaré la meva família. A veure què us sembla. Veus? Aquesta és la meva germana Marta. Hola. Hola. Ara anem a veure els meus pares que estan a la cuina. A veure què fan. Aquesta és la meva mama i Doia. Hola, què tal? Hola. I aquest és el meu pare, Jordi. Hola, què tal, Martí? En Martí és casteller, no es perd cap assaig i ha acabat arrossegant-hi tota la família. Jo, des de ben petit, ja m'agradaven molt els Minyons perquè sempre els seguíem i un dia el meu cosí va anar a Minyons. I llavors jo vaig dir, doncs vull anar a Minyons. Doncs anem a Minyons. Bueno, vam esperar una miqueta, Vam dir, bueno, ja ho veurem l'any que ve, però tot un plegat ens van trucar. Mira que comencen els assajos de Canalla Nova. Ostres, Martí, vols anar? Ui, tant. I ja està. Jo faig els castells de dosos. Saps que l'enxanet està amunt? Doncs a sota hi ha un que treu el cul.
I a sota hi ha uns que estan així. Doncs jo sóc aquells. Els dies d'assaig m'agraden perquè pujo i també em veig amb els meus amics, puc parlar. Quan t'enfiles vas fent amics, perquè comentes la jugada, que si has de posar un peu bé, que si has de posar una mà més bé, bueno, i allà també parles i també et fas amic. Us enfadeu amb els amics? Sí, però a vegades ens barallem perquè és normal. Sí, una mica. A vegades li dic perdó, Pamela, és que a vegades, no sé... Ens cridem una mica. Sí. Normalment són per tonteries, Sí, perquè, per exemple, un m'ha pres no sé quanto, llavors... Una goma. Sí, per exemple, sí. Potser discussions així, potser, per exemple, un dia jugues a futbol aquí a l'escola i dius, passa'm la pilota i no te la passen tota l'estona, coses així. Sí, algun cop, en especial quan eren petites. Ara ja que som grans ja ho estem entenent tot, però de petites algun cop era barallar-se. Jo vull això, no, farem això. Com feu les paus? Parlant, mai Sí. pagant-se No. i sempre donant la teva opinió i arribareu a un acord. Tu tens que plantejar-t'ho i dir és la meva amiga o ets el meu amic, jo no puc fer-li això, o ell no m'ho hauria d'haver fet. I clar, doncs li dic, bueno, ho sento, no ho hauria d'haver fet, o sisplau, perdó. De vegades, quan ja portes dies discutint, ja no te'n recordes ni per què estàs discutint, i mira, dius, doncs perquè parles amb ella i dius, per què estem enfadades i ens posem a riure? El dia següent, en veritat, Sí. ja està. Això no dura ni un dia, quasi, tampoc. Ja. L'endemà, tot arreglat. Jo tinc amics a futbol, tinc amics a Minyons i tinc amics a l'escola. Són diferents. Alguns són més alts, alguns són més baixets, alguns tenen més anys, alguns no. Bueno, això. T'hi veus a l'escola, però amb un amic, però mai t'hi veus a casa, jugant. Cal compartir més estona amb un amic, perquè en un sol dia en parles, però no se sap tot. I si llavors estàs més temps, et coneixes millor, però cada dia no es pot. La Raquel i la Cristina, tot i ser totes dues rosses i amb els ulls blaus, no s'assemblen gens. No, però lo penso. Agafa aquest. Ni en gustos ni en caràcter. Són dues amigues ben diferents. No sé, és diferent, però m'agrada com és, saps? A vegades m'empigo amb ella perquè és molt... saps? Però és molt Cristina, no sé. Jo tinc un gust de roba que és més de nen, però molts cops em vesteixo normal, perquè jo tinc més aquest gust, perquè com que faig hoquei, quasi sempre em fico roba esportiva, perquè vaig més còmode. Al ser tan diferents, doncs, suposo jo que una pot trobar el que no té ben bé, doncs ho troben a l'altre. No? Vull dir que, no? Però què sé, doncs, la Cristina és molt decidida i de seguida saltarà encara que s'hagi de fer mal, per dir-ho així, i l'altra, doncs, potser la seguirà doncs, perquè ell ho fa, no? Vull dir que, és més prudent. I al revés, no? Vull dir, potser l'altre, en un moment donat, va dir, que t'estàs passant. I potser dirà, doncs, potser sí. A mi sí que em costa fer amics nous, però quan ja hi portes un temps, ja són amics teus. No cal tenir tots els mateixos gustos per tenir amics. Home, una mica sí, però tampoc no cal que feu servir el mateix desodorant. Atenció! Parlem
de futbol, d'esports. Xavi se la para amb el cul! Com, per exemple, guanya el Barça. Uau! Ha guanyat el Barça! Amb els nens parlo més i amb les nenes em fa una mica de vergonya. Els nens i les nenes poden ser amics? Claro. Sí, sense cap problema. No hi ha res que els separi, clar. No hi ha cap diferència que em digui que no puguin estar els nens i les nenes junts. Normalment les nenes van amb les nenes i els nens van amb els nens, però no tots. No té que haver-hi aquella diferència de machista o feminista que a vegades passa, a alguns col·legis passa, però jo crec que sí. I quan de gran tens un nòvio o una nòvia, doncs mira, ja saps que més, si has tingut una amiga a la infantesa, segur que estàs ben bé i perquè no tenir un millor amic que és un nen, no passa res. Sí. Bueno, ja hi som tots. Adéu. Què de què? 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 Faré. Bla, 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 rebla, tacatà. Menys bla, bla, bla i més fets que la gent no és ximple i tot se sap. Tranquil·lament.